Vinga, va. És un embassament per a almacenar aigua i al retindre l'aigua i ser tan llarg, que és molt llarg, tots els sediments que transporta es queden a la capçalera, a l'entrada, i aquí es queda tot, i no arriben al delta. Este és el culpable de la regressió del delta. Això demostra que aquí hi ha una gran superfície d'aigua, però de capacitat de retenció d'almacenament, res. D'aquí per amunt, res. Tot és fons sediments, això. Ara estem a Xiprana, un poble voltat de sediments, un poble, com veu, el munt de problemes que li creen els sediments, uns sediments que cada vegada disminuïen, baixen més la capacitat d'embassament de Mequinensa, i aquí es queda el que al delta fa falta, fa una falta vital per a poder sobreviure. Fixeu-vos, aquí hi ha tonelades, mils de tonelades de sediments. Això és la terra que no arriba al delta, ja. Una terra boníssima. I està aquí. Hi ha metres i metres de sediments. Aquí baix, sediment pur, eh? Vull dir, això és sediment pur. Si poguéssim agarrar la terra per fer carxofes.